Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal de YouTube. Bueno, com haureu pogut veure en el títol, avui dedicaré aquest vídeo a gravar el procés de la maleta que faré, perquè si encara no ho sabíeu o sou nous al canal, aquest curs me'n vaig a Seül a estudiar 8 mesos. Aquest vídeo el vull dedicar principalment a gravar tot el procés de fer la maleta, perquè em feia il·lusió gravar-lo. És a dir, que sona una mica que aquest vídeo serà més o menys relaxat, o sigui, no tindrà gaire interessant, però si tu també no estàs fent alguna maleta per marxar lluny o alguna cosa, doncs poder et pot servir. Llavors, he mirat molts vídeos de tipus què has de tenir en compte, tutorials, coses d'aquestes, i la primera cosa que s'ha de tenir en compte és el temps. Llavors he consultat el temps a Seül i, clar, problema. A Seül o hi ha temperatures molt caloroses o molt fredes, és a dir, a l'estiu pot arribar a fer molta calor i a l'hivern pot arribar a fer molt fred. No sé si sabeu les típiques imatges de Seül nevant, la gent amb els abrics llargs. Aleshores això és, diguéssim, una mica de desavantatge perquè, clar, he de portar roba de tot. O sigui, roba tant d'estiu, superestiu, com roba de superhivern. Aleshores, l'aerolínia amb el meu bitllet d'avió inclou una maleta gran per facturar, una maleta de mà petita, superpetita, de les més petites que hi ha, que hi càpiga a dalt de tot, i a més, com un bolset així personal. Aleshores, ara us ensenyo el que més o menys he pensat portar, vale? I abans que ho pregunteu, si porto la samarreta de Map of the Soul Persona, perquè a part de ser un gran àlbum, com podeu comprendre, he fet la selecció de roba que vull posar a la maleta, i aquesta és una de les samarretes que de moment no m'emportaré. Aleshores, doncs me l'he hagut de posar perquè he d'anar vestida, perquè si no... Per una banda tinc aquesta maleta, que si la veieu, és supergran, o sigui, espero que m'hi càpiga tot. I llavors tinc aquesta que és la que sorpresa que m'emportaré a mà, o sigui que no facturaré, aquesta no la facturaré. Llavors aquesta ha de pesar 23 quilos i aquesta 10 quilos. El plan que jo havia pensat era, en aquesta bossa posar tota la roba, diguéssim, aquí posaré la roba i aquí posaré coses vàries que vagin sueltes, tipus, jo què sé, la tovallola de dutxa, el necessaire, el secador, totes aquestes coses, i aleshores aquí posaré sabates. També intentaré posar algunes sabates que m'hi capiguen aquí, i llavors aquí posaré sabates i tota la resta que no m'hi hagi capigut aquí. Vale, doncs vaig a començar. Ara hauré de buscar quin plan he posat. O sigui, és una habitació petita, que no hi ha espai per enfocar la maleta. O sigui, tinc la maleta aquí. Per cert, aquí se suposa que tot això ha d'anar a la maleta lila, vale? Ho he posat tot aquí al llit per tenir-ho ja preparat. He fet la selecció de roba, o sigui, aquí hi ha roba d'estiu com d'hivern. Aquí hi ha de suadres, tots els pantalons d'estiu i d'hivern. És un bon totxo, clar. Es nota que és un totxo. I aquí teniu totes les coses que han d'anar a l'esquerra de la maleta, on he dit que posaria tipus necessaires i totes aquestes coses. Espero que no sigui gaire difícil i a veure si m'hi cap tot, a veure, perquè ho veig una mica xungo perquè hi ha moltes coses i espero que m'hi capiga tot. Llavors, ara veurem. Vale, crec que he trobat l'angle. Sí, no? Més o menys. Vale, doncs més o menys es veu. Llavors, començaré a posar coses que tinc allà al llit, que us he ensenyat ara, i a veure què tal va. He descobert un truco que és en plan... Tu plegues tota la roba, o sigui, en pila, diguéssim, la tens tota en pila. També he vist gent que té com bosses de plàstic que... O sigui, s'envasen al buit. No tinc... No sé, no m'agrada tenir tota la bossa, tota la maleta plena de plàstic, llavors prefereixo això i crec que també serà eficaç, no sé. Vale, primer de tot col·locaré les suaderes, vale? Em portaré dues de moment, perquè de moment no crec que faci extrem fred, llavors només em portaré dues i si no ja faré que se m'enviï un paquet. I el que he pensat és posar una samarreta, una suadera plegada a dins d'una altra. Llavors és posar-les així, les poso així i llavors les plego. Vale, més o menys ho he aconseguit plegar-les i ara el que faré és enrotllar-les. Vale, com podeu veure ja està posada allà. Llavors, ara començaria a posar la pila de pantalons i la pila de samarretes i faré allò de sabres a sobres perquè es buidi una mica l'aire, perquè si no l'espai com que no n'hi ha. Vale, doncs aquesta és la pila de la roba d'hivern, vale? Una mica. M'estic assentant a sobre, crec que es pot dir l'estona. Vale, de moment bé. O sigui, de moment està a l'alçada, diguéssim, de la paret
de la maleta. Ara he de fotre totes les samarretes aquestes d'estiu. Vale, de moment m'està semblant que hi ha massa roba. M'està quedant així, o sigui, hi ha molta roba, la veritat. És que no m'ho esperava, però, bueno, vaig continuant. Aquí ara posaré els pantalons, en aquest lloc, i per aquí, doncs, el que em càpiga, suposo que roba interior i tal. Vale, gent, la pila de pantalons és enorme, o sigui... Vale. Procedim a col·locar els pantalons. Sí, són els pantalons? Sí. Crec que el que faré és posar-los de mica en mica, perquè així l'aire se'm més bé. De moment m'estic espantant perquè he agafat massa roba i crec que hauré de fer selecció un altre cop. I ara aquesta pila. De moment, així és com està quedant la maleta. Però bueno, aquí a les suaderes, aquí a les samarretes i aquí als pantalons. Encara queda aquest espai aquí. Vale, he posat les bossetes de la roba interior i he pensat posar aquestes samarretes aquí sobre perquè així, doncs, com podeu veure, el nivell és bastant diferent al de les bosses, llavors per baixar-la una mica. Havia oblidat això per col·locar aquí, llavors anem bé perquè no sé realment on posar-ho, però intentaré doncs, anivellar-ho tot i a veure com queda. Vale, més o menys com podeu veure ha quedat més o menys anivellat, llavors de moment estic tranquil·la per aquesta part, però ara veurem com va aquesta part d'aquí. A la part d'aquí vull posar unes sabates, vale, que estan aquí a la bossa de la Universitat Autònoma. He de posar el secador, un necessaire, un altre necessaire, maquillatge, roba interior, subratlladors i un bolso petit, una tovallola per dutxa o per piscina o pel que sigui, i llavors un munt de roba de tipus de samarretes interiors negres perquè mai van malament. Llavors també he de posar un biquini per si de cas, mai se sap, i uns mitjons gruixuts. Per cert, vull gravar què porto dins del necessaire, vale? Perquè només per ensenyar-ho, sinó perquè així ens puc veure que realment no em deixo res, vale? Porto raspall de cabell, vale, porto un munt de coses, compreses, no se sap mai a quin preu van les compreses allà o com funciona això, llavors hem de portar compreses. Cotó fluix, dos desodorants que crec que són pocs perquè he llegit que allà a Corea en plan els desodorants no són tan efectius perquè allà a l'Àsia a la gent no li fa pudor el sobaco. Doncs tallaungles, pinces, xampús de 100 mil·lilitres, xampús petits per als primers dies i pasta de dents. I em falta el raspall de dents aquí dins, que aquests últims dies l'estic fent servir, llavors no el posaré a dins encara, però sé que em falta. Si veieu que em falta alguna cosa, o hi ha alguna cosa que no us quadra, dieu falta alguna cosa, digueu-me als comentaris, porfa, que m'ajudareu molt. I per cert, aprofito aquest paró per fer una mica de spam dels Instagram, segueix-me, si no em segueixes, segueix-me. Així en sabràs coses al moment de quan marxi i tot, perquè clar, els vídeos els he d'editar, però l'Instagram és directe, segueix-me. Vale, us ensenyo com està quedant de moment, així és com està quedant. Aquí em queda un bon espai que puc ocupar amb coses que suposo que ara veuré, però he de pensar que em falta posar el pijama, o sigui que segurament ompliré aquest espai pel pijama. Aquí tinc les sabates, aquí tinc el necessaire, aquí tinc roba interior, els mitjons aquests que us he dit d'estar per casa, el maquillatge, la tovallola que l'he enroscat, superenroscada aquí, i samarretes interiors. Com no em podia faltar, òbviament, em porto menjar. Vale. Què m'emportaré? Meravelles m'emporto. M'emporto secallona fuet. O sigui, òbviament, llonganissa i catànies, vale? Perquè això ho regalaré a la família anfitriona. Coreans provant fuet. Vale. No sé si ho sabeu, però a les maletes facturades aquesta gran és la que facturaré, és a dir, que no la portaré amb mi durant el vol, o sigui, estarà baix al maletero,
Doncs en aquestes maletes facturades puc portar menjar, llavors això l'he de col·locar i ara em pensaré on col·locar-lo. Vale, doncs més o menys ja ho tinc, o sigui, aquest espai m'ha quedat més ordenadet del que em pensava. Aquí he colat menjar, o sigui, aquí he posat la llonganissa, aquí sota hi ha també llonganissa i les catànies també estan per aquí. Vale, gent, me n'acabo d'adonar que m'he deixat de posar el secador. Ara mateix he de desmuntar tot això que m'ha quedat tan maco per posar el secador, que està aquí. Vale, doncs sembla que no hagi mogut res, però he mogut. O sigui, la llonganissa la posaré sota i aquí hi ha el secador. Que a sota hi ha uns pantalons, però bueno, espero que pugui tancar la maleta. Vale, doncs això ja està acabat i he posat aquesta jaqueteta així per sobre, a veure si em pot tancar. I aleshores aquí he posat el bolset aquest petit i els subratlladors. Doncs ara anem amb aquesta. Vale, doncs en aquesta hi ha dos apartats, com en aquesta, però és com aquesta, però en petit. En aquesta bossa se suposa que col·locaré unes botes, unes sabates per fer fred i unes sandales, vale, per si de cas. I llavors vull posar també unes sabatilles, l'Army Bomb, aquest bolso buit i aquesta jaqueta. M'he oblidat una cosa de dir i és que sabeu les típiques cremalleres que estan a la base de totes les maletes? En plan, totes les maletes tenen com una cremallera que s'obre a la base. Allà he posat unes xancletes. He col·locat les sandàlies, les botes i el bolso que està aquí sota. I ara aquí em falta col·locar les bambes i tot l'altre. Vale, he aconseguit col·locar-ho, he posat el jersei aquí, l'Army Bomb aquí, les bambes i llavors intentaré ara tancar aquesta cremallera. I aquí, com veieu, tinc unes quantes mascaretes perquè aquesta maleta, com que me l'emportaré amb mi l'avió dalt, doncs si necessito mascaretes aquí en tinc. Vale, doncs a part d'aquesta maleta blava, que l'he pogut tancar, per cert, doncs portaré una motxilla d'aquestes, vale? Llavors posaré la llibreta per estudiar, porto la llibreta, llavors hi posaré també el portàtil, però que encara, com que el faig servir, doncs el posaré a última hora. Llavors, mocadors. Com que tot això són coses que hauré de portar allà amb mi, porto coses que hauré de fer servir allà a l'avió. Llavors porto el raspall, carregadors, auriculars, de cable per si no funcionen els de Bluetooth, bateria portàtil, bloc de notes per, jo què sé, escriure qualsevol merda si em ve al cap, gel hidroalcohòlic, superimportant, cau de llavis, mascaretes, el cinturó que me'l posaré aquell dia. Llavors, he fet un canvi. L'Army Bomb no la posaré a aquella maleta perquè em feia patir massa, o sigui, em feia patir, llavors no vull que es trenqui i com que ens l'apreciem, doncs la posaré en aquesta motxilla de moment. I en comptes de posar aquí la cantimplora, que volia posar la cantimplora aquí, doncs l'he posat allà. Suposo que aquest no serà l'últim vídeo, més endavant gravaré més vídeos per veure el que és definitiu, però de moment tinc això. Doncs fins aquí el vídeo de la maleta, espero que us hagi agradat, que us hagi entretingut. Espero que no us hagi fet avorrit. Si canvio alguna cosa, ara m'asseguraré del pes de totes les maletes i tal. I ens veiem en el següent vídeo. Adéu!